Vots a favor. Equip de govern, Esquerra Republicana. L'Ajuntament del Prat ha aprovat modificar el programa d'actuació municipal al PAM 2020-2023 per tal d'adaptar-lo a l'actual context de la pandèmia per la Covid-19. Una revisió a partir del qual alguns projectes deixaran de ser prioritaris per reforçar altres línies de l'acció de govern municipal pels 3 anys que resten de mandat. Ha estat amb els vots favorables de l'equip de govern format pel Prat en Comú i el PSC, així com Esquerra Republicana, mentre que Ciutadans i Podemos s'han abstingut. Sobretot hi ha dos departaments o dues línies d'acció que considerem prioritàries. Ja consideràvem prioritàries fa un any, però crec que cobra molt més valor després d'aquests mesos, que són sobretot la nostra estratègia de reconstrucció social i econòmica. I, per tant, veureu que sobretot aquelles mesures, aquelles accions, aquelles propostes que s'incorporen responen sobretot en aquestes dues àrees. El grup municipal no ha sido partícipe en su elaboración. Por ese motivo, nuestro sentido del voto será la abstención. Ni en el PAM inicial ni en la revisión tras la pandemia del COVID se nos ha invitado a participar. Por lo tanto, no es nuestro PAM, es el PAM del equipo de gobierno. També ha tirat endavant de forma inicial les ordenances fiscals de l'any que ve. La majoria de taxes queden congelades, com és el cas de l'impost de béns immobles, l'IBI, que incorpora una reducció del 50% per a aquells habitatges que hagin instal·lat sistemes d'aprofitament tèrmic o elèctric d'energia. També es mantenen altres bonificacions d'anys anteriors, com l'exempció de tributació per inici d'activitat econòmica o la taxa de residus per a establiments amb una superfície inferior als 300 metres quadrats, així com la tarifació social a les escoles bressol. És una proposta molt continuista, que manté l'establiment tributari per a les famílies, per tant, per la gran bossa de contribuents, per les famílies, la nostra ciutadania. Mantenim de la mateixa manera totes aquelles bonificacions que ja estaven previstes en l'exercici actual. Les tres formacions a l'oposició que s'han abstingut han anunciat que presentaran esmenes. En un altre ordre de coses, el ple municipal ha aprovat per unanimitat una modificació de crèdits de prop de 3,4 milions d'euros perquè Incasòl construeixi un centenar d'habitatges de protecció oficial del lloguer a l'extrem sud-oest de l'Eixample Sud a tocar amb el barri de la Granja. En definitiva, aquesta modificació de crèdit servirà per comprar una parcel·la que avui és propietat del Consorci. Posteriorment, encarregar a l'Incasòl que construeixi una promoció d'habitatges protegits en una edificació màxima de 140 habitatges i que, posteriorment, aquests siguin gestionats per l'empresa municipal Prat Espais. D'altra banda, el ple municipal també ha aprovat amb les úniques abstencions d'Esquerra i Ciutadans una modificació de crèdits per un valor total de 9,5 milions d'euros, entre els quals destaquen els 3 milions del pla director de l'enllumenat públic i els 1,2 milions de millora de l'espai públic. La resta són per cobrir altres necessitats derivades de la pandèmia i en tots els casos els fons destinats procedeixen del romanent de tresoreria. En resposta a una pregunta de Ciutadans, s'ha especificat que alguns convenis amb empreses com l'AGT passen a ser contractes de prestació de serveis i s'ha especificat que passarà amb el Quinto Tapa i la Fira Avícola. La campanya que apareixia en el pla de mesures de xoc que vam aprovar dintre del Pacte Local per l'Ocupació, aquesta campanya de dinamització que incluïa una línia de comerç i incluïa també una línia de restauració. També la campanya del Quinto Tapa, que sí que aquesta vegada la podrem fer i llavors la farem, òbviament és molt diferent d'altres anys, no? És més light perquè només es faran als restaurants, no es farà el Fira Tapa que es feia a Plaça Blanes. I per una altra banda, en Fira Avícola, donat que encara no sabem què passarà, però sí que tenim clar que, òbviament, un pavelló gastronòmic serà complicat. Si no es pot fer un pavelló gastronòmic, sí que estem pensant de fer una campanya en els restaurants que s'allargui una mica més amb el temps. Encara que en aquest àmbit la sessió ordinària ha aprovat les bases específiques per les subvencions al teixit comercial per fer front a l'impacte econòmic de la pandèmia. És una segona convocatòria després de la que va obrir l'Ajuntament amb dues línies d'ajuda, el bo d'aixecada de persiana de 250 euros i el de manteniment del negoci de 1.000 euros. Una vegada finalitzat, van detectar que aproximadament una mica més d'un 35% dels negocis que estimàvem que tenien dret a aquesta subvenció eren els que l'havien demanat. Per tant, entenem que té interès donar una segona oportunitat a tots aquells que tenen dret però no l'han demanat en la primera convocatòria, ja sigui perquè se'ls ha passat el termini o perquè no han estat conscients, perquè al cap i a la fi doncs, l'objectiu era poder ajudar a tots aquells que tenien dret, no?, a aquest ajut. I encara un últim punt que ha prosperat per unanimitat, l'aprovació del Pla Local de Diversitat Sexual de Gènere i Efectiva 2020-2025, que marca les línies mestres de la política municipal dels propers anys en l'àmbit LGTBI. El pla s'ha elaborat amb la participació de diverses entitats i del personal tècnic del consistori, a més d'aportacions per part de la ciutadania.
Parlem de reforçar la informació, la prevenció i l'acompanyament a les víctimes a través del nostre Servei d'Atenció Integral LGTBI del Prat, així com impulsar campanyes de sensibilització al voltant del 17 de maig. En l'àmbit educatiu s'aposta per mantenir i ampliar més escoles el projecte de coeducació amb l'objectiu de treballar amb una mirada integral i amb tota la comunitat educativa, professorat, alumnat i famílies, els valors de les cures, de la diversitat, del respecte, de l'empatia i, sobretot, de combatre els discursos sexistes i masclistes actuals. A l'apartat de mocions, l'única que ha prosperat ha estat la del Prat en Comú a proposta de la Plataforma en Defensa de la Sanitat i Salut Pública del Prat per impulsar un nou pacte nacional de salut i en rebuig a la privatització de servei per part de la Generalitat. S'està reclamant és l'increment del pressupost de salut per tal que arribi al 7% del PIB català. S'està demanant també que es blindin les retallades en salut per llei si és necessari, per no haver de tornar enrere i de cometre els mateixos errors que s'han comès durant les retallades del govern de Convergència, reforçar l'atenció primària, que és un dels grans dèficits actuals en el sistema de salut pública actual. Siempre nos posicionaremos a favor de defender un sistema sanitario público que sea fuerte, más allá de la gravedad del COVID-19, que una gran parte ha sido pagada por haber sostenido el sistema sanitario público bajo mínimos durante años. Nosaltres hauríem fet un enfoc diferent de la moció i no hauríem entrat en consideracions concretes de la gestió com fa la moció. No obstant, estan d'acord amb el que dèiem, amb el rerefons de la moció i també doncs, de la mà d'aquesta plataforma, el nostre vot serà favorable. Fer-ho d'aquesta manera fou la manera més ràpida en aquell moment per poder fer front a la situació. Aquestes mancances, però, han fet que el Departament de Salut mogui fitxa. Ahir mateix es deia al Parlament de Catalunya que per reforçar l'atenció primària està previst que s'incorporin 3.800 professionals sanitaris i de suport durant els propers dos anys i que d'aquests, 1.300 seran incorporats abans de final d'any. En canvi, no ha prosperat la d'Esquerra en rebuig per la sentència del Tribunal Suprem que va inhabilitar la setmana passada el president del govern català, Quim Torra. La sentència contra el president Torra és un nou atac injust contra les institucions catalanes. S'otorguen competències judicials a una entitat merament administrativa com és la Junta Electoral. Ahora bien, el principio de libertad de expresión no se aplica al presidente, ya que no lo hace a título individual, sino desde un lugar institucional donde representa a todos los catalanes y catalanas y tiene que velar por la neutralidad de la institución. Nosotros creemos que se ha hecho justicia. Es más, ha ganado la libertad. Ciudadanos denunció al presidente Torra. ¿Por qué? Porque se saltó las leyes. El señor Torra ha tenido un proceso judicial justo, un proceso judicial garantista, con todas las garantías. Tenemos cierta confianza en el sistema judicial y, sobre todo, respetamos las decisiones judiciales. Por lo tanto, no podemos estar de acuerdo con la moción que presenta Esquerra Republicana. Però no per desproporcionada, la sentència és una sorpresa. Suposo que a ningú li ha sorprès la inhabilitació del president. I com que a ningú li ha sorprès, i vull pensar que ell tampoc i que el seu grup parlamentari tampoc, la pregunta que ens hem de fer és per què no es va evitar en favor de les institucions catalanes. També s'ha tombat la de Ciutadans, que d'una manera demanava la instal·lació de desfibriladors als centres educatius del Prat, que s'ha trobat amb l'oposició de la resta de grups. Aquest grup de treball, després de diverses reunions en les que intervenien tècnics municipals, professionals de l'atenció primària, representants també del CatSalut i partits polítics en el qual la cadira de Ciutadans estava buida, i es va arribar a la conclusió de que no era una necessitat, no hi havia una necessitat científica per la que imparés el fet de posar desfibriladors en aquests centres. Encara en l'àmbit educatiu tampoc ha prosperat la que reclamava sol·licitar la jornada contínua a escoles i instituts. És una iniciativa que facilita la conciliació i busca respectar la llibertat de la elecció de les famílies para que se implante en aquellos centros en los que se vote mayoritariamente a favor. Ante la actual pandemia, tenemos que minimizar las salidas y entradas de los centros, porque esta propuesta es más necesaria que nunca. No tenim cap petició per part de la comunitat per fer-ho, i és així com ho determina la normativa que regula l'horari i el calendari escolar. No tenim cap petició per part de la comunitat educativa per fer-ho. Els arguments, a més, que s'utilitzen en aquesta moció i que els companys ja m'han precedit ho deien, són conciliació familiar o laboral
i ara el Covid. Però no està basat en cap argument o estudi educatiu, pedagògic o biològic, perquè no hi ha cap estudi que demostri que aquest tipus de jornada que plantegeu és millor per l'alumne. Ciutadans ha retirat la tercera que tenia sobre l'adaptació dels equipaments municipals al context sanitari. Al torn de precs i preguntes des de l'equip de govern se li ha respost que algunes de les mesures ja s'han pres i la resta estan en estudi. Tot plegat en una sessió ordinària marcada per la protesta d'alguns agents de la policia local que novament han tornat a reclamar millores laborals.